El dia 15 de juny es commemora el Dia Mundial de la Presa de Consciència de l'Abús i Maltractament envers les persones grans, amb l'objectiu de denunciar aquest problema mundial que afecta a la salut i als drets humans de milions de persones. En aquest sentit, per sumar-se a la reivindicació, l'Àrea de Benestar Social del Consell Comarcal del Baix Empordà, DipSalut i altres entitats i ajuntaments de la comarca han organitzat un seguit de caminades a diferents municipis. El divendres 14 es va fer a la Bisbal d'Empordà i a Sant Feliu de Guíxols, el dissabte a Palafrugell, aquest dimarts a Santa Cristina d'Aro i aquest dimecres 19 a la Tallada d'Empordà i a Pals. El que posem és la visibilització doncs, a una de les etapes de la vida, que és la vellesa, la dignificació, el que volem és dignificar-la. Hi ha molta gent, sobretot amb dones, que pateixen doncs, maltractament físics, maltractaments psicològics i la soledat, que la soledat és molt difícil. I bueno, iniciatives com la que tenim aquí, l'escola de Ganxet, està molt bé doncs, perquè es reuneixin, passin una estoneta i, bueno, i puguin explicar i relacionin i facin coses molt maques, molt maques. Ens ho passem pipa. A totes les caminades s'ha llegit un manifest que recalca la importància de crear consciència pública sobre la violència que pateixen moltes persones grans, a més de promoure la investigació i la formació sobre aquesta causa.